I a Tarragona hi ha una cosa que es diu l'Amparito que porto dins, que és un concurs, i tota la gent va a Santa Tecla, que és la festa major, i fa la seva versió. Doncs us en farem una i moltes gràcies per la vostra assistència i espero que us hagi agradat. Gràcies a tots.
el menys important d'una banda de música és precisament el que vostè sent. El més important d'una banda de música és tot el que hi ha detrás. Això ho he repetit moltes vegades, perquè és que damunt no ho crec. L'eina, la música de banda, la banda en si, com a eina d'integració, jo crec que és total, absoluta i necessària, i més encara per a les poblacions menors.